Veles e vents han mos desig complir, faen camins dubtosos per la mar. Mestre i ponent contra d'ells veig armar, xaloc llevant los deuen souvenir, amb llurs amics lo grec e lo mitjorn, fent humils precs al vent tramuntanal, que en son bufar l'oceà parcial, e que tots s'incomplesquen mon retorn. Bollirà el mar com la cassola